Sempre m'ha agradat agradar. Bé, per què mentir? Sempre m'ha agradat agradar-me a mi mateixa. Guapa! ¡Qué buena! ¡Maciza! ¡Estupenda! Gràcies! Quan era més jove, mirava molt les altres dones, no? Els mirava les cames, el cul, els pits, o els hi feia un repàs que fins i tot va haver-hi un moment que vaig arribar a pensar que potser era lesbiana. Però després em vaig adonar que era perquè jo volia el que aquelles dones tenien. Volia aquelles cames, aquell cul i aquells pits. El que us diré ara, bé, ho negaria davant de qualsevol tribunal. Però jo era una dona normal. Cames normals, cul normal, pits normals. Si fins i tot els tios em deien que era simpàtica. I els més cruels em deien que tenia les celles boniques. Estic bé, no passa res. I com veieu, al final ho vaig aconseguir. I ara els tios em miren a mi i les ties em miren a mi. I jo sé que totes volen el que jo tinc i a mi això m'encanta. Guapa! ¡Qué buena! ¡Maciza! ¡Estupenda! Ai, gràcies! Si voleu, podeu canviar de piropo. En la varietat està al gust. Si us he de ser sincera, no recordo exactament per què em vaig operar per primer cop. Sincerament, no ho sé. T'has d'operar, deixa't d'hòstia, t'has d'operar d'una vegada, ets lletja. Sí que me'n recordo, sí. Va ser per algun comentari que em devia fer una amiga meva, la Violeta, una dona que s'ho va operar tot per fer-se més petit. Fins i tot es va retallar el nom. De Violeta es va passar a dir Bio, que li semblava més natural. Bé, doncs recordo que la Bio em va fer un comentari subtil sobre alguna part del meu cos. Ai, quins pits més horrorosos que tens, nena, són ridículs. T'estimo i per això et soc sincera, aquests pits fan pena. L'altre dia vas passar pel costat d'una obra i tots els paletes es van posar a treballar. T'ho dic d'amiga operada, amiga no operada. Has d'anar a veure el doctor Palencia. El doctor Palencia fa meravelles. El doctor Palencia és Déu. Què dic, Déu? Déu et va fer així? Ell repara el que Déu no va saber fer bé. És molt millor que Déu, és un dios. No sé. Hi havia alguna cosa d'aquest doctor Palencia que no m'acabava de... Potser era el Palencia, em sonava com a doctor de poble, el doctor de Palencia. Ai, si no et convenç el doctor Palencia, vés a veure el doctor París. El doctor París em va operar els ulls, eren marrons i ara són blau cel. Quan li toca el sol i verds clars a la llum de l'espelma. Es pot demanar més? No perdis el temps, vés-hi! I vaig decidir anar-hi, però no va ser perquè m'ho digués ella, no. Jo sempre faig les coses perquè vull. Soc així, soc divina i soc... Guapa! ¡Qué buena! ¡Maciza! ¡Estupenda! Gràcies! Al final em fareu posar vermella i el vermell em cau fatal.